Això que veus és part de l'agenda que ha lliurat la testimoni protegida 31 al jutge del cas Cursac. Segons la testimoni, s'hi apuntaven qüestions organitzatives referents al prostíbul del carrer Lluís Martí. El document al qual ha tingut accés IB3 Notícies apareixen en reiterades ocasions els noms de José María Rodríguez i d'Álvaro Gijón. Bon vespre. El diputat del grup Mixt i l'expresident del Partit Popular de Palma mantenen que els detalls que apareixen als documents són falsos. Tots dos han estat citats a declarar avui pel cas Cursac i han mantingut un aclariment amb la testimoni. Denuncien que la dona menteix i que no aporta dates concretes que els permetin contrarrestar la seva versió. No solo está mintiendo, sino que me impide poder defenderme. Yo le he insistido que me diga fechas. Ella dice que he estado en un prostíbulo. He dicho, ¿cuándo? No le puedo decir la fecha porque en los prostíbulos no se apuntan las fechas. Digo, pues si no se apuntan las fechas, ¿para qué tenéis un dietario? Que jamás he estado en ningún prostíbulo. Jamás, nunca. Que jamás he fumado. Que jamás he bebido. Y que jamás me he drogado. Por lo tanto, los datos que esta señora ha proporcionado no pueden ser nunca verdad. I avui estan molt pendents d'Eivissa. Els treballadors de seguretat de l'aeroport d'Escodolà aniran finalment a la vaga indefinida. Pablo Sierra, què ha passat? No hi ha hagut finalment contraoferta per part de Prosegur. Aquesta tarda simplement s'han pactat els serveis mínims, que seran del 90%, i per tant la vaga convocada per aquesta mitjanit segueix endavant. Començarà d'aquí menys 4 hores. Tot d'una ampliarem aquesta informació, titulars i començant. PSIP, Més i Podem revisaran la modificació de la llei turística aprovada dimarts al Parlament. Els partits signants dels acords pel canvi s'han tornat a seure avui, tot i que mantenen les divergències, asseguren que hi ha possibilitats d'acord. Podem manté com a condició incloure la declaració d'emergència habitacional a l'illa d'Eivissa i també a Palma. El Partit Socialista destitueix Pere Moll com a batlle socialista. La direcció del partit ha determinat que el fins ara batlle d'Esmitjorn ha comès faltes molt greus i ha actuat de manera poc disciplinada. Moll haurà de passar ara al grup Mixt, al grup municipal Mixt. I aprovada per unanimitat la construcció de la variant del Gaida. La via enllaçarà la carretera de Manacor amb la del Gaida Llucmajor i permetrà eliminar el trànsit que ha de travessar per dins del nucli urbà. El projecte preveu 1,6 quilòmetres de nova via amb voreres de prop de 2 metres per millorar la seguretat dels ciclistes. El Consell de Mallorca aportarà 2 milions d'euros per restaurar els molins de vent per extracció d'aigua. L'anomenat Pla de Molins disposarà també de les aportacions d'entitats, empreses i particulars. Avui s'han presentat les subvencions als veïnats del Pla de Sant Jordi. A tota la zona hi ha 1.050 molins.